Som aquí fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no et rendirem. Un gos multiplicat per 2. Yumi, on ets? No me'l trec del damunt! Yumi, et vinc a ajudar! Vigila a l'esquerra! Ja ho faig! Tranquil·la, som darrere vostra! Ei, projecte de guapo! No hi tenim res a fer amb la noia si li va estar al darrere. Fes-me cas, deixa-la respirar una mica. Qui sóc? Vols jugar, eh? Ja no et persegueix! Yumi, ja pots substituir l'Ulrich. Ulrich, la Yumi ve cap aquí a substituir-te. D'acord, me'n vaig. Yumi, vigila! Torpedes! Sóc aquí, cada lluç passat! Nois, esteu baixos d'energia. Haurem d'avortar la missió. Tan aviat, si no ens hem ni acostat a la rèplica. Per això mateix, us queda massa lluny i amb els constants atacs del Shanna, arribar-hi seria molt, molt perillós. Elita, m'acosto per l'esquerra. D'acord, fixo un ens quita el llançatorpedes. Ja està, ara ets tu l'objectiu. Ves que vinc! Foc! Visca! És fantàstic, és millor que el simulador! Molt bé, heu millorat molt les tècniques de combat, però encara sou massa lluny de la rèplica. Us he de fer tornar. D'acord. Rotació. Deixeu-lo per mi, aquest. Molt bé, Elita. Feia estona que s'ho estava buscant. Gràcies. Acoplo un ens kits. Ei, espereu-me! Màxima propulsió! Una altra missió fracassada. Ni recordo quina era la missió. És molt senzill. Només hem de construir una sinusitis intergalàctica en un context lírico-poètic i després ja es tracta de multiplicar-ho tot pels factors virtuals dels teoremes de Tales i Pitàgores. Cap problema. Sembla que el senti a ell. Ei, què us sembla si anem a dormir? Bona idea. No! Déu meu, Kiwi, què has fet? Ot, com vam quedar amb el Kiwi, eh? Doncs que... Però
no calia posar-se d'aquella manera. Hola a tothom. Aviam si ho endevino. No has pogut repetir postres? Un acudit que no ha fet gràcia? Una noia t'ha plantat? Pitjor, el kiwi. Ei, sisplau, no és tan dolent el meu gos. Vols que t'ho recordi? Et creus que m'agrada dormir amb llençols pixats cada cop que et descuides de treure-la a passejar? Mira de posar-te al seu lloc. El pobre es passa tot el dia tancat. El pobre, dius? I jo què? Que se'n menja els llibres. Ja que ho dius, el paper el fa vomitar, o sigui que mireu de no deixar els papers per tot arreu. Em sents, Elita? I les meves coses? Me la roba perquè no les endreço, potser? Em passo la vida fent clots al jardí del col·legi. El senyor Rullers pensa que no hi toco. Això no pot continuar així, Iot. De debò que em sap molt greu, però aquest cop l'hauràs de castigar, entesos? Protesto, senyoria. Abans que dicti sentència, el meu gos té dret a un judici just. Sisplau, Yumi, tu que t'estimes els animals, defensa el meu pobre quisso. Mira, l'hauria defensat, però després del que em va fer les sabates noves l'altre dia, no. Ja veig que no teniu cor. A què el condemneu? Perquè el Kiwi entengui que s'ha portat malament, es passarà 2 setmanes a la fàbrica. Què? 2 setmanes a la fàbrica? Com podeu ser tan cruels? No costa gaire. Au, va, no n'hi ha per tant. La fàbrica no és tan terrible, home. Que no és terrible? Passar-se hores amb un ordinador potser no és terrible per en Jeremy, però sí pel meu gos. T'he portat la granoteta, mira. Ningú t'entén, oi? I menys aquests que es diuen amics. Sigues valent, gosset meu! Bon dia! Estic content de veure que hi ha tanta gent interessada en les meves classes de Penchak Silat. Com el seu nom indica, el Penchak Silat és una tècnica de combat que té una part d'ascètica, una part d'autodefensa i una altra d'espiritualitat. Bé, en fi, aquestes 3 mitges parts us poden salvar la vida un dia. Sobretot si salteu en paracaigudes a la selva de Birmània en plena època del monsó. Vaja, veig que som un de més avui. Què passa? Aquesta classe és per tothom, no? Si vull aprendre a penjar filats, també hi tinc dret. Se'n diu punxat salat. Què hi feu vosaltres dos aquí? Hem vingut per estar amb tu, ens agrada estar amb tu, germaneta. Ai, Molt bé, prou xerrameca i anem per feina. Formeu 2 grups de 2, ara. Per començar, farem una mica d'escalfament. Perdona, Jim. Què hi feu aquí? Qui us ha donat permís per venir aquí? Volem fer un article sobre això del panxut pelat. L'Ishiyama ens ha dit que no et sabria greu. Què? Per què li has dit? No, ella no, l'Hiroki. Ets una xivata. I el defensa la passa enrere al porter. Aquest, el primer toc, la passa al mig esquerre que amb un cop de taló la deixa a l'interior dret. Que s'endripla 1, 2, 3... Tranquil, teniu tot el dia. És impossible concentrar-se en tot aquest xivarri. No em deixen pensar. Apareix un defensa per darrere, li pren, xuta i gol! Ei, us faria res fer una mica menys de soroll? No ens podem concentrar. Concentrar-vos? No sabeu fer res més. Hauríeu de fer alguna cosa important, com jugar al futbolí. Xxxt! M'ho dius a mi, això, Belpois? No! El Shan ha iniciat un atac. A quin sector? Al sector del desert. Val més que ens afanyem. Què, Einstein? Què? Ara no, el kiwi ja ho passa malament cada cop que el deixo sol. Si vaig a l'Ioko... D'acord, ja callo. Us espero allà. Esteu a punt? Quan vulgueu. Sí. Això que provaves de fer és un lanka i és molt difícil per algú que comença. Ulrich, Yumi, ensenyeu-li. Heu vist com es fa? Doncs vinga. què, Ailita? Aixana, hem de marxar. Ai, es pot saber què t'ha agafat, idiota? Respira fondo. Com solia dir el meu professor birmà, la serenor és vital per conservar la calma. Stern! Ishiyama, on aneu ara? Hem de marxar, ens ha sortit un imprevist. Passeu-s'ho bé. Ulrich! Yumi. Mira, és el Kiwi 2. Què hi fa aquí? Si ha vingut fins aquí tot sol, deu ser que en Jeremy li ha millorat el programa.
Saps què et dic? Que fa més cara d'estar controlat pel Xana. Vés a la fàbrica, miraré d'entretenir-lo. Ostres, no! Corre! No! Fuig d'aquí! Escolteu, vull saber què passa i ho vull saber ara mateix. D'on han sortit aquests gossos mecànics? No tinc temps d'explicar-ho ara. Per destruir-los, l'Ulric i jo hauríem de sortir d'aquí. Jeremy, recordes el robot del kiwi? Doncs hi ha tota una brigada de gossos robot davant del gimnàs. Au, però què t'empatolles? Només en vaig construir un jo. I està programat per jugar a bàsquet, res més. Doncs ha après més coses. El Xana deu voler formar un exèrcit de kiwis. Mirarem de sortir per les calderes. Vindrem així que puguem. Bona sort. Què passa ara? El kiwi. Ei, de què ho vols acusar ara? No, el teu kiwi no, el meu kiwi 2. El Xana se n'ha apoderat i l'ha multiplicat. Té tancats l'Ulric i la Yumi al gimnàs. Diuen que miraran de sortir-ne, però no sé si ho aconseguiran. Em prens per imbècil, Ishiyama? No, a més, ella ha estat a la fàbrica més d'un cop. Però perquè no recordessis res, van fer un retorn al passat. Sí, i quan tot això s'hagi acabat, tampoc recordaràs res. És la ximpleria més gran que he sentit mai. Em sembla que mireu massa estangues japonesos. En fi, no ho sé. Ho podeu demostrar, tot això que dieu? Quina explicació tenen per tu aquests gossos robots? Creus que en Jeremy és capaç de construir-los? Escolta, confia en nosaltres. Si no anem a la fàbrica, la Elita no podrà desactivar la torre i aquests gossos mecànics ens atacaran. Normalment confio molt en l'Ulric i molt poc en la Yumi, però com que ella confia en l'Ulric, jo també confiaré en ella. Però només avui i prou. Jo confio en l'Ulric, però no en ma germana. Em passo el dia dient-li que hauria de sortir amb ell. Li dic una vegada i una altra, però no em fa mai cas. Aviam, em podríeu explicar com hi penseu arribar a aquesta fàbrica? No podem sortir per la porta, però des d'aquí podríem arribar a la claveguera pels conductes de ventilació. Però vosaltres hauríeu d'entretenir els gossos. No, massa perillós! I per què no puc ser jo qui surti pels conductes de ventilació, m'ho vols dir? Doncs perquè ets massa... perquè no sabries on anar. Sí, és evident que no podem fer res més. Nois, inicio el procés. Esteu a punt? A punt! Ja estàs trigant massa. Transfereixo la Elita. Transfereixo lot. Escanejo lot. Escanejo la Elita. Virtualització. Surt, Xana, i lluita com un home! La torre activada és al nord-oest de la vostra posició. Vigileu amb les visites inesperades. Us envio els vehicles. Superplanxa i superplat. Ja veig la torre. És estrany, no hi ha ningú. Aprofitem-ho, doncs. Com més aviat salvem el món, més aviat podrem anar a dinar. Què? Esteu tots a punt? Vigileu per això. Gos fastigós! Veniu, quissos! Mireu què tinc! Au, som-hi! Corre, que et cobreixo! Vaja. Elita, vigila! A la dreta! Ja et trobàvem a faltar. Fletxa làser! Manta!
amb compte, Elita. Hi ha taràntules. La Yumi s'ha pogut escapar. Tranquil, Jeremy, torno a guanyar alçada. Uf, que bé. Miraré de saber què fan la Yumi i l'Ulric. Digui, Jim, com és que tens el mòbil de l'Ulric? per què no pot parlar? El teu robot i els seus amics l'han deixat fet un cataplasma, i a l'Emili i en Johnny també. Escolta'm bé, Belpoa, no sé si tu i el teu grupet de sonats hi podeu fer alguna cosa, però si podeu, feu de pressa. Ot, Aelita, poseu-vos les piles, la situació és greu. Es veu que l'Ulric està molt ferit i l'Emili i en Johnny també estan tocats. Això d'aquí tampoc és el paradís, Einstein! Ara et vinc a ajudar, però primer tinc una cosa a mitges que he de resoldre. Fletxa làser! Ho sento, aranyetes meves, però a partir d'ara aquí mano jo. Ho deia de broma. Mama! Corre, Einstein, carrega'm! De seguida. Ah, per fi, Yumi. Ja em pensava que no. Yumi! Einstein, i les meves fletxes, què? Jeremy, ets aquí on has anat a passejar el kiwi? Ves per on, ja torno a tenir fletxes. Fletxa làser! Gràcies, Einstein! Lluita amb mi, William! Fletxa làser! Bona punteria, Elita. No ho entenc. He trucat a la policia fa hores i no han donat senyals de vida. Són els robots. No deixen entrar ningú. Només hi ha una manera de sortir d'aquí, Jim. Sí, la teva, però ja l'hem provada i no ha funcionat. A partir d'ara seré jo el cap de la patrulla. Hiroki, Tamilla, agafeu els matalassos i porteu-los a la porta. Sí, tu m'ajudaràs a apilar-los. Farem una barricada. Jo l'únic que volia era passar la tarda amb l'Emili. Aelita! No! Ei, ja sé que el kiwi és un geni, però no sé si tant com per fer la teva feina. Ot! En William ha llançat l'Aelita al mar digital. Què? Estan a punt d'entrar! Que entrin, com més serem més riurem. No n'hi ha prou amb uns gossos de llauna per vèncer un Morales. Ha! Què esperes? Que surti el meu pare a salvar-me? No vindrà pas avui. Sorpresa! Jo també em sé duplicar.
vaig veure que els gossos es multiplicaven, vaig fer el mateix el que ve després, ja ho sabeu. Aelita, ets realment increïble. Sí, però no és l'única. La Elita s'ha salvat perquè algú ha despistat en William. Ja, però ha sigut sense voler. Ja, l'important és que s'ha despistat. A qui hem de donar les gràcies? A tu, Ot? A mi no, al Kiwi. Qui us penseu que m'ha recarregat les fletxes? D'acord, el Kiwi és un heroi. I ara que ja ho sabem, què? Doncs que els herois no dormen en fàbriques abandonades. Ulrich, tu què hi dius? La decisió és teva. Ets tu qui comparteix l'habitació amb l'Ot i aquest pataner. Què? Oh, sí, que torni, per mi cap problema. Et trobes bé? Sí, és que tenia el cap en un altre lloc. Fantàstic! El Kiwi ha pres la lliçó. És més tranquil, més educat i, sobretot, més... Ei, Ot, que t'has vist els pantalons? Això és per ventilar-me. Fa una calor brutal aquí al col·legi. Vols dir que el Kiwi no torna a fer de les seves? Us dic que no ha sigut ell. Anem a menjar, ja?